Per mi, la fe en Jesucrist és un amic que tinc a dins del meu interior. El lloc, en qualsevol circumstància, és amb algú que tens paraula i li pots explicar els teus sofriments, les teves alegries, les teves emocions, sentiments, tot. No en qualsevol lloc, en qualsevol circumstància, és un amic que tens sempre, no et falla mai. I li pots consultar les coses i si ell vol, et respon. En un moment o altre, ell et respon. Potser no et respon el que tu voldries, però ell et respon.